Hola, bona tarda. Jo us parlo en nom de la Fundació Pasqual Maragall, la Fundació Catalunya-Europa, que està destinada a divulgar, modernitzar també el llegat polític d'en Pasqual Maragall. I us parlo com a patrona de la Fundació i només per fer una breu presentació dient-vos això i que ara avui parlareu d'un llibre que els mèrits són de la seva autora, lògicament, de la Júlia Manresa, però que sapigueu també, crec que és interessant que es conegui, que va ser premiada just aquest any, a finals de l'any 2023, per la Fundació Catalunya-Europa, perquè anualment fem unes convocatòries de premis Llegat Pasqual Maragall que es refereixen a treballs de fi de màster, fi de grau, que presenten les persones interessades, i l'any passat vam obrir aquesta convocatòria i vam estar agradablement sorpresos de trobar-nos amb la Júlia, perquè realment el seu treball es va considerar, me'n recordo que la paraula era magnífic. Però que això es fa cada any, és una de les activitats que fem a la Fundació, amb aquesta voluntat també d'anar expandint el coneixement, i que just avui ha sortit la convocatòria de 2024. Per tant, tingueu-ho present, perquè és una cosa que la gent jove que està en aquest món, que estan fent treballs i tal, doncs també li poden donar una repercussió més enllà del treball que presenten a l'escola, i que ens sembla que és un espai que continua sent interessant i que mirarem de fer periòdicament, anualment, com hem vingut fent fins ara. Que se sàpiga i ja està, i a partir d'aquí vosaltres ara teniu la paraula. Bé, em sembla que vam pactar que jo distribuiria una mica les paraules. Jo soc la Paula Locasso i he de dir, primer de tot, agrair la llibreria No Llegiu i sobretot la Fundació Catalunya-Europa per, diguéssim, generar aquests espais, per generar aquests premis, per generar aquestes publicacions, i avui especialment per convidar-me aquí, perquè em fa realment molta il·lusió, diguéssim, participar d'aquest diàleg amb la Júlia Manresa sobre un llibre i un treball, diguéssim, que jo he tingut la sort de conèixer molt a fons i, per tant, que crec que, diguéssim, que pot ser molt interessant de llegir. Aquesta és la primera cosa, per dir-ho així, que m'agradaria subratllar, que és un llibre important, no només pel tema, que evidentment ara intentarem parlar-ne una mica del que es pot trobar dins d'aquest llibre, que a més tracta un tema relativament desconegut, sinó també, i m'agrada dir-ho d'aquesta manera, perquè és un llibre pensat per ser llegit. I és a dir, que està escrit, jo crec, d'una manera, abans de dir magnífica, jo havia apuntat estupenda, però, en fi, i em sembla aquesta una cosa molt important, perquè des de la universitat, i especialment, diguéssim, des de la història, aquest una mica és el límit que tenen aquest tipus de treballs, encara més les tesis doctorals, però també els treballs de final de màster, com és aquest el cas, de que moltes vegades per intentar utilitzar, per dir-ho així, un registre especialment acadèmic, amb tota la solvència que porta la citació de fons o diguéssim, la utilització de material documental, que en aquest llibre n'hi ha moltíssim, les coses com són, però a vegades, diguéssim, es descuida el fet que un llibre o un treball s'escriu perquè algú el pugui llegir i entendre. I llavors jo crec que aquest és lluny, diguéssim, de ser un defecte en el seu dia del treball de final de màster i lluny encara menys de ser un defecte per un llibre, jo crec que és un llibre i un treball que reuneix tant la solvència acadèmica, en aquest cas, com una prosa que es llegeix molt bé i que, per tant, crec i espero que pot, diguéssim, tenir l'objectiu de transferir allò que diem sempre, de transferir el coneixement a la societat. Per tant, el recomano perquè és un llibre molt solvent, perquè es llegeix com si fos una novel·la i, per tant, crec que val la pena remarcar-ho. I dins, diguéssim, d'aquest debat en l'acadèmia a mi sempre em trobareu entre aquells que diuen que s'ha de ser pop. Per tant, es pot i s'ha de, és un dels serveis, per dir-ho així, que ha de donar a la universitat de poder transferir el coneixement de manera comprensible.
Després, molt ràpidament, i després deixaré la paraula a la Júlia, que en definitiva és qui ens interessa més d'aquesta xerrada, però 5 cèntims sobre què hi trobareu. Hi trobareu un marc històric que explica amb molta claredat els processos d'integració i de construcció europea, diferenciant d'aquests dos conceptes, i que, un cop més, em sembla interessant subratllar que, lluny de la idea que ens fem de tot allò que significa la Unió Europea, o la Comunitat Europea primer i la Unió Europea després, és molt comprensible i que, per tant, intenta explicar com funcionen, com es passa de la idea de la unificació, de la integració i de la construcció europea, de la idea a la seva concreció d'una manera, jo crec, molt comprensible i molt interessant. Sovint són processos que són percebuts com a molt farragosos i crec que, en canvi, aquí es donen les claus per poder entendre-los, bàsicament perquè es situen dins el marc de la història europea i d'aquesta manera jo crec que resulten comprensibles i enriquidors. I, per altra banda, també trobareu un context sobre el creixement del moviment feminista amb una perspectiva bastant llarga que abarca tota la segona meitat del segle XX i que incideix també i sobretot en el pic, per dir-ho així, que té el moviment feminista als anys 70. I això crec que també és una contribució molt interessant perquè precisament vincular les dues coses ens permet també percebre que les institucions europees, per molt que estan llunyana o que ens sembla una cosa molt burocràtica i molt farragosa, també estan molt influïdes, en canvi, pel context social i polític de les societats que composen aquesta mateixa comunitat i després Unió Europea. I a més ho fa remarcant la idea que el moviment feminista, en el moment en què actua dins de la Comunitat Europea, ho fa per raons que avui diríem de radicalitat democràtica. És a dir, que es planteja la idea de com es pot fer aquest procés d'integració i de construcció per estendre drets democràtics. La part central del llibre, o la part, diguéssim, més de recerca, o millor dit, les dues parts més de recerca del llibre tenen a veure, per una banda, amb la història de dues organitzacions, Fem per Europa i el Lobby Europeu de Dones, de les quals potser després podem aprofundir una mica més, i que crec que dibuixen una agència política molt concreta i que combina tant un cert idealisme, o un idealisme, diguéssim, molt intens, els objectius, per dir-ho així, finals d'aquestes dues organitzacions són molt alts, d'alta política, però que alhora ens expliquen com aquestes dones a dins d'aquestes organitzacions s'organitzen d'una manera pragmàtica i que, per tant, entenen que per poder incidir en els processos de construcció europea s'han d'utilitzar els ressorts que es tenen en aquell moment. I en aquest sentit jo crec que és molt dibuixa o ens explica una història que és molt pròpia dels moviments socials, que és intentar incidir tenint en compte no només dels objectius finals, sinó també dels objectius que tenim, diguéssim, més a prop. I això em sembla interessant. De la mateixa manera que em sembla molt interessant que les dues organitzacions estan pensades d'una manera transnacional o d'una manera europea i que, per tant, en aquest sentit són organitzacions genuïnament europees en la mesura en què superen o intenten superar i plantegen les seves reivindicacions no dins del marc dels estats nacionals, sinó directament dins de l'arena política europea. Aquesta és una primera part, diguéssim, de la recerca. La segona part de la recerca, que també jo crec que és molt interessant, és una mena de prosopopeia, no li podem dir un retrat col·lectiu, millor dit, potser el tèrmin diguéssim, acadèmic seria prosopopeia, però com que queda molt malament i sembla una paraulota, doncs direm un retrat col·lectiu de 5 dirigents europeus importants. Algunes són més conegudes, n'hi ha algunes que és conegudes, però la majoria d'elles jo crec que són bastant desconegudes al gran públic.
no? I després torno a dir, i tornarem a parlar, es tracta d'Úrsula Hirschman, de Fausta de Zorn, de Jacqueline Nonon, de Liane Vogel i de Jacqueline de Crotts. Són 5 retrats de dones que tenen, evidentment, unes trajectòries pròpies i individuals molt interessants, però que la gràcia probablement també és que totes elles estan connectades, no? I que, per tant, ens ajuden a fer aquest retrat col·lectiu. Jo no sé si he engrescat prou el personal perquè es faci amb el llibre. He de dir que a mi m'ha semblat molt interessant i que, per tant, animo a totes les persones que són aquí, que ens estan seguint, a fer-se amb un exemplar. I començo amb les preguntes. Ara toca fer una mica les preguntes. Segurament la primera pregunta és per què et vas animar a fer aquest tema, amb un màster com el que vas cursar tu, diguéssim, podies fer temes molt diversos, de moltes àrees geogràfiques, de moltes èpoques, en el fons, perquè és un màster que tracta tant el segle XIX com el XX com una part del XXI, i intenta tractar amb les limitacions que tenen totes les universitats, però en tot cas intenta adaptar àrees geogràfiques diferents. Per tant, la primera pregunta obligada, diguéssim, és per què et vas animar a fer aquest tema? El tema és una mica... El màster potser va ser, sobretot el treball, una excusa, per... Diríem que s'alineaven tots els astres en la meva figura com a corresponsal a Brussel·les en aquella època del diari Ara. Jo tenia certes preguntes que em feia, Sempre explico que quan vaig arribar a Brussel·les el 2018, de la Unió Europea en sabia poc i tenia moltes ganes d'aprendre. I en el moment en el que et documentes, perquè, òbviament, per explicar-li als teus lectors què és la Unió Europea i com funciona, primer l'has d'entendre tu, trobava pocs noms de dones. De la mateixa manera que en trobava pocs, caminant pels passadissos del Parlament Europeu quan havia d'anar a buscar la sala on hi hauria certs actes o fins i tot anant, no ho sé, a les estacions de metro, I vaig començar-me a preguntar on eren les dones en tot aquell projecte tan gran que era la Unió Europea. I primer m'ho vaig plantejar, com no seria d'altra manera, com a periodista, com a intentar fer una recerca periodística al respecte. I per motius diversos, el primer és que els periodistes no tenim temps i menys en una època en la que esclata una pandèmia mundial i tornem a tenir guerra a Europa, i segon, perquè no hi havia fons. En realitat, no hi havia fons. Aleshores, vaig començar a fer aquest màster i vaig trobar l'excusa amb el treball de final de màster de dir, anem a buscar a veure si, ara que tinc eines històriques, des de la historiografia, a veure si trobo aquestes respostes. I va ser així com vaig decidir investigar aquesta qüestió i llavors va ser molt també gràcies a la Paola que vaig poder acotar-la perquè certament el que trobes és molt poc. Sobretot, a mi em va sorprendre molt trobar molt poca informació en anglès, molt poca historiografia en anglès, una mica més en francès i vaig anar a parar en molta historiografia en italià, que va ser bastant curiós com a descobriment personal. I va ser agradable saber que jo també podia fer recerca en italià, com a petita fita personal també. I així va ser com vaig començar. Crec que és una, com sempre dic, que és un petit gra de sorra en un àmbit de recerca que és molt ampli i que el que sí que espero és que serveixi perquè hi hagi bibliografia en català sobre una qüestió que és molt complicada de fer recerca, molt complicada sobretot d'establir el primer punt per on començar a estirar el fil. I al final, amb quines fonts o amb quins arxius vas treballar? Perquè és interessant donar a conèixer una mica això. És veritat. No ho sé, però... Per a qui li interessin les qüestions europees, és molt interessant saber que la Unió Europea disposa de molts fons i molts estan disponibles físicament i molts estan disponibles digitalment. Els arxius de la Unió Europea que són a Florència tenen uns arxivistes
crec que la majoria són dones meravelloses, Sí. que tu els hi pots sol·licitar el que vols i elles molt ràpidament, a més, t'envien els documents digitalitzats. Això democratitza moltíssim l'accés a la informació. És cert que, a més, en el moment en què tu comences a sol·licitar, aquells documents es converteixen d'accés a tothom i, per tant, tothom els pot consultar. I a mi això em va semblar, també com a periodista, que soc, vulguis una de les meves motivacions i vocacions és informar, em va semblar molt interessant. Després també hi ha els arxius de la Comissió Europea a Brussel·les, de més difícil accés, encara que eren a la meva ciutat per qüestions d'horari. Els arxius del Parlament Europeu, que també són una mica complicats d'accedir si no tens permisos especials. Més fàcil si tens amics que treballen al Parlament Europeu. I aquests serien els 3 principals arxius que vaig fer servir. Després el Lobby Europeu de Dones té també alguna informació conservada, però no gaire ben estructurada, diria. Algunes coses disponibles online. I sí, aquests són els principals arxius. I després, una mica també fent honor a la història d'aquestes dones i una mica intent de portar el meu granet de sorra a la perspectiva feminista o de gènere en la història, va ser quan vaig trobar que principalment 3 historiadores havien escrit altres coses sobre altres dones i algunes de les dones de les que tracto en aquest llibre. Llavors, elles també no són un arxiu, però són una font d'informació que sempre intento remarcar perquè la seva recerca és la que ha permès que jo també hagi fet la meva. Molt bé. I també, quan una persona, diguéssim, comença a fer una recerca en fonts primàries, que de sobte, això, te'n vas a un arxiu, comences a obrir capses, o en el cas dels arxius de Florència, tens unes capses que són digitals, però és igual, tu obres i et surten coses. Llavors, sempre, quan comences a obrir una capsa de documents, tens sorpreses. Llavors, que a vegades fins i tot et fan reorientar la mateixa recerca o fins i tot et fan capgirar del tot el que tu pensaves que anaves a investigar i acabes investigant una altra cosa. Llavors, l'altra pregunta, diguéssim, que em ve al cap és quines sorpreses et vas trobar durant la recerca. És a dir, al llarg de tot aquest procés, que és bastant llarg i dura uns mesos i hi ha també molta lectura i molta orientació pel mig, què et va sorprendre més i quin impacte per tu així van tenir aquestes sorpreses? Diria que hi ha potser 2 sorpreses principals. La primera a nivell personal, que és que jo partia d'una, i crec que és també potser un defecte periodístic, la meva idea era buscar personalitats, grans personalismes, grans individualismes. I partien d'aquest llibre, que per qui no l'hagi llegit és molt interessant, la figura d'Ursula Hirschman, que és realment molt interessant i és una dona fantàstica, doncs pensava, trobaré altres dones com ella, no? Certament vaig trobar altres dones com ella, però la meva sorpresa va ser trobar un grup de dones, que per mi va ser un aprenentatge a nivell gairebé una lliçó personal, en el sentit de les coses no les fa una persona sola, per molt meravellosa que sigui. Les dones, per aconseguir els seus objectius, s'havien d'unir i van decidir unir-se, no? I va ser a través de la seva figura que vaig trobar vincles amb altres dones, altres grandíssimes personalitats i individualismes molt interessants, però que totes estaven interconnectades i que potser en aquest llibre d'Ursula Hirschman, Silvana Bocampuso, l'autora, no entrava tant en aquest enllaç especial, en com d'important per Úrsula va ser la seva amistat, col·laboració i feina amb Fausta de Zorn, com Fausta de Zorn es va recolzar molt amb Jacqueline Nonon, com sense Jacqueline de Groot res del que van fer hagués acabat funcionant. Per tant, aquesta va ser una de les primeres sorpreses. I la segona va ser, des de potser una perspectiva molt més naïf, la quantitat d'informació que hi ha sobre aquest tema. Realment hi ha molta. El que passa és que necessitem estructurar-la. Necessitem que hi hagi no només una persona que té ganes de fer un màster sobre aquesta qüestió, sinó un grup de recerca en una universitat que es dediqui a buscar què va fer la dona en el procés de construcció europea, quines dones hi van fer, quin paper van tenir, quin impacte van tenir, quines eines van utilitzar, per què les van utilitzar. Crec que la informació hi és, però mai ha sortit a la llum i aquesta va ser la meva segona gran sorpresa durant la recerca. Ara anem una mica fora de lloc, però és igual, ens posarem. Millor.
perquè és una de les coses que més sobre les quals vam conversar més, no? Vam parlar més, que és que una sorpresa, que va ser una sorpresa també per mi a mesura de que anàvem parlant, és el tipus d'organitzacions que construeixen, no? No sé si ens vols explicar alguna cosa, però recordo, clar, quan un pensa en una organització política, pensa en una associació, un moviment social i tal. En canvi, quin tipus d'organització eren i per què, diguéssim, vas creure, perquè en el llibre així es reflexa, que precisament era tan important que fossin aquest tipus d'organitzacions i no d'altres. Doncs petit resum o un petit disclaimer inicial. El llibre al final el que explica és com una organització que es diu Fem for Europe va evolucionar el que és encara actualment el Lobby Europeu de Dones i explica qui eren les dones que integren Fem for Europe. I Fem for Europe eren dones o bé acadèmiques, o bé activistes, o expertes o funcionàries de les mateixes institucions. En comú tenien que en sabien molt del que parlaven, en sabien molt de l'aleshores Comunitat Europea i de la Unió Europea, i del projecte europeu, i tenien una idea molt clara del projecte que elles tenien per a Europa. Com ho havien d'aconseguir? Com que entenien també com funcionen les institucions europees, van entendre també que la millor manera d'aconseguir-ho era fer un lobby, que a mi també em va semblar molt interessant i potser també una altra part de la meva vida professional, que és que ara ja no exerceixo com a periodista, sinó que treballo a Oxfam, que és una organització no governamental, que al cap i a la fi també fa lobby, m'ha ajudat molt a entendre que certament tenien raó i que ja ho vam veure als 70, que no hi havia cap altra manera d'aconseguir-ho que fer lobby. Per què? Perquè Brussel·les és un nucli de poder, és un nucli de poder on no hi ha una relació directa amb el ciutadà. Ens queden molt lluny, tu no pots anar a tocar-li la porta a la presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, i dir-li vull que facis això. És veritat que aquí tampoc ho podem fer amb els nostres polítics, però podem sortir al carrer i podem protestar, tenim altres maneres de fer-los rendir comptes. En canvi, a Brussel·les això no és possible, com pot passar també, per exemple, a Washington. I quan ets conscient de com funcionen aquests engranatges, de quines són les maneres d'arribar als ministres, als ambaixadors, aquell tècnic que és el que li explica a l'orella de l'ambaixador en aquesta reunió és important, aquesta esmena d'aquesta llei, tal. Això només es pot fer fent lobby i fent un cafè amb certs assistents del Parlament Europeu, organitzant aquest acte, fent venir certa gent, fent que certa gent s'escolti. I això va ser també una gran revelació, diríem, Bueno, perquè de fet es van plantejar, i amb això, perquè si no sembla que estem fent un al·legat a favor, diguéssim, del lobisme internacional, i tampoc es tracta d'això. Senzillament, ells van entendre que d'alguna manera havien de ser com una mena de síntesis de coses que hi havia. De fet, el lobby europeu de dones encara avui en dia és com una mena hub d'organitzacions feministes de tota Europa. Per tant, el que van entendre és que la manera d'intervenir, sobretot en aquell moment, en què estem parlant d'una part de l'activitat d'aquestes organitzacions es desenvolupa quan encara el Parlament Europeu, diguéssim, no està llegit per la ciutadania. Per tant, el que van, diguéssim, fer és d'aquesta manera. Has analitzat 5 perfils. Abans deia els noms, els recordava, un també recordàvem la monografia de Silvana Boncampfuso, que és la biografia, en el fons, d'Ursula Hirschman, però també Fausta Desorn, Jacqueline Nonon, Eliane Vogel, Jacqueline de Groot. Quina et sembla més interessant i per què? A mi m'agrada molt la figura de Fausta Desorn, potser perquè era periodista, ella també, com jo, però també perquè amb molts pocs recursos, era ella i la seva secretària, va fer una tasca gegant des del petit servei d'informació de dones de la Comissió Europea, que consistia en... Bàsicament, ella posava en marxa una newsletter en totes les llengües oficials de l'aleshores Comunitat Europea, en la que recollia informació rellevant per les dones europees. Això podia ser: avui a Irlanda s'ha aprovat o el tribunal ha decretat que
les dones no poden cobrar menys qualsevol tipus de resolució judicial, qualsevol iniciativa del govern, es feia com una espècie de recol·lecció d'informació rellevant per les dones europees. Recomanaven llibres, explicaven problemes, difonien i feien gran divulgació sobre qüestions com la bretxa salarial, problemes de conciliació, i això en tan pocs recursos, és a dir, una persona i la seva secretària, em sembla increïble. També va ser idea seva que totes les universitats europees comencessin a tenir un departament o fons parlant del procés d'integració europea, cosa que al final ha obert les portes a màsters potser o treballs com aquest, no? Fausta m'agrada molt, però després també m'agrada molt i m'ha agradat moltíssim descobrir la figura d'Eliane Bogel-Polsky perquè és una dona extraordinària i extraordinàriament completa que va començar fent dret social, després va acabar estudiant estudis europeus i ella va ser qui va entendre que en aquell context, perquè la paritat salarial fos real, és a dir, que no pogués passar més que les dones cobressin menys per fer la mateixa feina que els homes a Europa, calia activar mecanismes europeus. I no parlem només de fer una directiva europea, sinó d'activar el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Ella es va proposar buscar un cas a Bèlgica que pogués elevar el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. El seu cas és força conegut dins de Bèlgica i una mica dins les persones que estudien dret, però crec que és molt poc conegut. És el cas d'una hostessa de vol que a Bèlgica, a l'aerolínia que seria la nostra Ibèria, però la belga, que seria Sabina, doncs les hostesses de vol, les dones, estaven obligades a jubilar-se als 44 anys, si no recordo malament. En canvi, els homes, que treballaven de pilots o el que fos, no estaven obligats. A la pràctica, això significa que les dones acabaven cobrant menys en el mateix sector, no? Perquè estaven obligades a retirar-se. I ella va elevar aquest cas al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, perquè fos el Tribunal de Justícia de la Unió Europea qui dictés jurisprudència, paraules que són una mica complicades, però crec que a Catalunya ens n'hem familiaritzat força amb el cas de l'exili. Doncs dictés jurisprudència perquè això no pugui passar més. I amb molts problemes, amb molta lletra petita, perquè al final aquesta sentència va tenir altres conseqüències, però va tenir èxit, no? Per tant, és una mica gràcies a ella que després, a més, sí que es va crear aquesta directiva europea per implementar això que el Tribunal de Justícia havia dit, que és que una dona no pot cobrar menys que un home per la mateixa feina a Europa. Sí, totalment. I em sembla molt interessant, si hagués d'escollir jo, evidentment, les trobo totes interessants. El cas de la Ursula Hirschman probablement és el més conegut. Em sembla molt interessant també per la trajectòria, diguéssim, pròpia, no? Perquè en el fons sempre se l'ha conegut com la dona Spinelli, d'Altiero Spinelli, que és el gran teòric del federalisme europeu, i en realitat té una trajectòria política impressionant, pròpia. Llavors, segurament el llibre de la Silvana Boncanfoso ens parla una mica d'això, però jo crec que se li haurien de dedicar encara més estudis, segurament. I també em quedo, seguint el que diu la Júlia, amb el cas de l'Eliane Bogel, i precisament la idea de voler aplicar un article del Tractat de Roma com a garantia d'igualtat salarial, perquè en el fons el que planteja és dir, aquí hi ha un article del Tractat de Roma que diu que dins de la Unió Europea no pot haver-hi aquesta bretxa. Jo crec que ens parla, i segurament jo crec que amb aquesta jurista se li hauria de dedicar una biografia, i te miro así como quien mira, ¿no? Tu sabràs, no? Perquè en el fons planteja una qüestió que és de plena actualitat, que és si i fins a quin punt són les institucions europees qui ens dota de drets de ciutadania. És a dir, fins a quin punt el fet que tenim un marc
més ampli i més gran et protegeix dels accidents o dels infortunis que pots tenir a nivell d'estat-nació. I, evidentment, ara estic pensant, com és lògic i evident, a tota una sèrie d'estats de la Unió Europea que, respecte a molts drets, diguéssim, han fet experiments de tornar enrere bastant complicats. Llavors, jo crec que això és interessant perquè ens parla, en el fons, d'una ciutadania que va bastant més enllà de la idea de nacionalitat o de ciutadania d'un estat membre. Planteja una ciutadania que va deslligada, diguéssim, de lo tradicional. I jo, com que soc molt, com diria jo, molt agosarada amb això, però sí que crec que és la gran frontera que tenim. Penseu això que podria significar en el cas de les persones migrants residents aquí. Si tu dius, la ciutadania europea l'apliquem no només a qui té una nacionalitat, sinó a qui pot demostrar que resideix i treballa regularment a dins de la Unió Europea. Tenim Europa. En aquell moment sí que tenim Europa, de veritat. Llavors, m'ha fet pensar molt i et torno a mirar amb ullets, de dir que potser s'hauria de fer una biografia llegible, comprensible, en fi, i tot això. Bé, també jo crec que és una figura important, Jacqueline Dedrós, una mica per una cosa que recordàvem abans. Abans la Júlia ho ha dit amb aquesta manera que té tan directa i tan punyent, de dir que sense ella no hauria estat possible fer res. Perquè, en certa manera, sí que és una figura que com deia jo, que vincula totes les altres. I llavors, això també em sembla interessant, no perquè ens hem de tornar tots lobistes, sinó per aquesta idea del treball en xarxa. A més, ella era activista, venia dels moviments socials. I això es nota, perquè a l'hora de la veritat és aquesta idea de poder vincular subjectes, actors que són diferents, però de fer-los dialogar entre elles. I això sí que, el llegat que té, que és el lobby europeu de dones, repeteixo, el que acaba fent, que acaba existint encara avui en dia, és vincular diferents associacions en diferents països. I això em sembla una contribució important. Sí, no sé si... Aprofito que hi ha més gent ara que la que hi havia a l'inici, perquè a mi aquest treball al final és un treball final de màster amb totes les seves limitacions, però també m'ha fet pensar molt en el que ens estem jugant ara, potser, no? És a dir, aquestes dones van lluitar molt per certes coses i llegia articles que havien escrit elles per aquesta newsletter de Fausta als 70 que em semblaven tan actuals i que pensava, òbviament perquè demà és 8 de març, però també perquè venen les eleccions europees, en tot el que podem perdre en aquestes eleccions des del punt de vista europeu. L'exemple molt estúpid, si puc fer servir aquesta paraula, és aquest matí escoltava la ràdio anant cap al gimnàs i escoltava que explicaven que Espanya ja és el 5è país de la Unió Europea amb més dones als consells d'administració de les empreses. Això és perquè hi ha una directiva europea que els obliga a fer-ho. No és perquè Espanya hagi decidit que ho vol fer. Estan obligats i el 2026 hi hauria d'haver-hi com a mínim un X percentatge d'empreses que ho aconsegueixin. Això ha passat perquè hi ha una directiva europea que obliga a fer-ho. Contra aquesta directiva europea va tenir diversos vots en contra, entre d'altres el partit en el Parlament Europeu, el partit de Giorgia Meloni, Identitat i Democràcia, per exemple, hi va votar en contra, però en el Consell Europeu, doncs, Hongria, en aquest moment Polònia, també hi van votar en contra. La perspectiva ens diu que a tots aquestes forces polítiques que jo acabo d'anomenar les eleccions europees creixeran. I, clar, no sé què en penseu, no sé fins a quin punt us sentiu vinculats amb aquestes eleccions, no sé fins a quin punt teniu una mica de visió del que es pot perdre si les eleccions europees guanyen les forces de l'extrema dreta. M'interessaria saber si algú té alguna cosa a dir al respecte o si no, la Paola i jo ens posarem a parlar com vam fer per telèfon sobre aquesta qüestió.
bueno, obrim, no? Que ja hem xerrat molt. De fet, jo és la pregunta que us volia fer a vosaltres. Ens anticipem. L'hem trepitjat una mica, però reconvertida, o per contestar-te ràpid, efectivament, és preocupant i no ens hauria de sorprendre, però em segueix sorprenent com no hem après que la història no és lineal, que no són només avenços, sinó que es pot anar endarrere. Malauradament, en els drets de les dones és com molt evident, és un full molt predisposat a que això passi. Però jo us anava a preguntar, quan sentia la Paula explicar l'estratègia, o tu mateixa l'estratègia d'aquestes dones als anys 70, com van saber llegir el moment i, malgrat les seves fites, però saber adaptar l'estratègia en aquell context i amb les eines que tenien, que si ho traslladem a avui, què ha après o què no, o què ha desaprès el propi moviment feminista, sabent que les lluites a vegades són les mateixes o els objectius, perquè se sentia parlar de la igualtat salarial, que encara hi és teòrica, però encara hi tenim per avançar-hi, però és a dir, què en podem aprendre, què hem après i què estem fent millor, què no, què canvia, què és vàlid, és a dir, havent estudiat o havent mirat el que elles van fer i veient el que fem ara, o veient demà, el 8 de març, dia de mobilitzacions, que d'una banda, a moltes ens alegra perquè seran molt més massives de les que han sigut, de les que eren fa 10 anys o 15, però molt més dividides també. Potser ja és això, un moviment creix, però una mica a la llum de les hores que ens féssiu una mirada sobre el verb. Ui, gràcies. Te quiero mucho. Doncs, jo crec que faig una prèvia i després potser hi tornem. Jo crec que el problema no és només l'extrema dreta, que ho és, no hi ha cap mena de dubte, sinó i fins a quin punt una part o tota de la dreta tradicional acabarà fent polítiques d'aliances amb l'extrema dreta. Perquè no hi ha cap mena de dubte que hi haurà un bon resultat a l'extrema dreta i en alguns països serà molt estrondoso, per dir-ho així. El cas d'Itàlia, secondo me, jo crec que ho serà, no sé fins a quin punt, però sí que ho serà, però el gran problema és si anem, diguéssim, cap a un partit popular de Donald Tusk o si anem cap a un partit popular que està disposat a comprar agenda i el que calgui. Aquest és un primer problema que tenim. El segon problema que tenim, i que jo crec que encara és més insidiós, i després sí que vindré, si vols, Dolors, al tema de la divisió, perquè tampoc es pot esquivar, per dir-ho així, no? El segon problema que tenim és que, en general, el tema dels drets de les dones s'ha transformat en una mena de guerra cultural que està clarament a l'agenda de l'extrema dreta o dels amics de l'extrema dreta. I podem dir d'aquesta manera. Ara, jo crec que també hi ha un perill que, i aquesta seria, per dir-ho així, la guerra cultural directa. Això, Giorgia Meloni, que et vota en contra de que es trenqui el sostre de vidre. Potser algun dia hauríem de parlar també del terra enganxós, però del sostre de vidre, segurament. Ara, l'altre problema que tenim és que pot haver-hi, i hi ha la part més intel·ligent de l'extrema dreta o de les dretes, que utilitzarà aquesta guerra cultural per una altra guerra cultural que encara és més important, que és, o que encara pensa que pot ser més important, que és la guerra contra les migracions o contra les persones migrades. I per tant, hi ha una part de la dreta o de l'extrema dreta, diguéssim, més moderna o més avispada, per dir-ho així, que contraposarà dret de les dones, blanques, per suposat, i europees, al perill que pot representar les persones migrades. I això també és un tema que jo crec que ha d'estar a l'agenda, perquè si no aquí ens podem trobar en què
amb companyeros de cama bastant complicats. I hi ha casos. Hi ha casos d'això. I, evidentment, jo conec millor, diguéssim, el debat polític d'aquí, d'una mica d'Itàlia. Hi ha una part de l'anomenat centre moderat que està comprant posicions d'aquest tipus. I aquí el problema d'això és que acabarem fent retrocedir els drets de les dones i els drets dels migrants. És a dir, no és que salvarem una o l'altra. O salvem les dues coses o no salvem cap. I jo crec que aquest és un problema real. I en aquest sentit, i tornant anant al que deia una mica la Dolors entorn a les divisions del moviment feminista, no hi ha cap mena que hi són i que segurament arribem, i probablement també depèn del fet que el moviment creix i que hi ha diverses sensibilitats. Llavors, a mi les divisions em semblen molt bé sempre i quan, o em sembla malament, però d'igual, és a dir, poden ser fisiològiques, sempre i quan no siguin funcionals amb aquesta guerra. És a dir, podem debatre de tot, podem estar d'acord amb una cosa i en contra d'una altra, podem tenir opinions diferents, però sempre, totes les persones que participen o reivindiquen del moviment feminista, o que en reivindiquem, de tenir molta cura de no ser funcionals amb una altra guerra. I això, que tothom, diguéssim, o que totes ens ho fem mirar o ens autoanalitzem segons quines posicions agafem, de no ser instrument d'una cosa que és més gran i més arrolladora, jo crec. No sé. Jo intentaré tornar, és a dir, relacionar la teva pregunta una mica amb la qüestió més de les institucions europees, que és on em sentiré més còmoda, però el que tu has dit, què van fer bé i què han fet bé? Què han fet bé fins ara es veu perquè les qüestions de gènere al cap i a la fi estan al capdamunt de l'agenda política, sigui dels governs nacionals com de les institucions europees. Hi ha més dones que mai al capdamunt de les institucions europees. Tenim la Ursula von der Leyen a la Comissió, tenim la Roberta al Parlament i tenim la Christine Lagarde al Banc Central Europeu. Tenir dones al capdavant de les institucions europees, però, no garanteix que les polítiques europees siguin feministes. I el que tu deies, posant en relació també les migrants i les dones migrants i les persones migrants, a mi em fa pensar que és que les institucions europees no representen la societat real. Tinc molt clar el número, només un 3% dels europarlamentaris representen minories racialitzades. No són un 3% de persones les que ens trobem pel carrer caminant cada dia que pertanyen a minories racialitzades. No només ens hem de fixar en el percentatge de dones que hi ha al Parlament Europeu, que encara tampoc no són suficients i no són paritàries. També ens hem de fixar en aquestes xifres i aquí és un debat immens i gegant que és el dèficit democràtic de les institucions europees. Al cap i a la fi, la institució més democràtica de la Unió Europea no té, per exemple, capacitat d'iniciativa legislativa. És a dir, no pot proposar lleis. No pot dir jo vull fer això perquè crec que cal, perquè els meus votants m'ho han dit. No. Ha de ser la senyora Ursula von der Leyen, que la va escollir el senyor Macron, qui digui jo vull fer això. Estic simplificant molt la realitat, però... Entrevista. Però aquesta falta de representativitat, falta de democràcia real, real o més directa de les institucions europees, per mi són el que expliquen una mica que al cap i a la fi les polítiques europees tampoc siguin tan feministes com la societat, crec que ja sí que és. I aquí torno amb el que tu has dit. Crec que sí que hem fet moltes coses bé al moviment feminista. Crec que hem crescut molt, que per això hi ha divisions. Com la Paula, no les considero necessàriament negatives, sempre que hi hagi un mínim comú denominador, que no sé si és. Però sí. Més coses. És un diàleg, però no té per què ser un diàleg. Però Meloni s'ha atrevit a implementar polítiques antifeministes? Algú s'ha atrevit? No, la Meloni. La Meloni. Sí, perquè les amenaces existien en el seu programa i en els debats que hi havia preeleccions, però després, en el moment d'exercir la seva preferència. Per fer una cosa que és més... És a dir, que porta menys costos
però que és igual d'efectiva. Exemple, a Itàlia hi ha una regulació de la interrupció de l'embaràs des dels anys 70. I és una llei que, a més, en principi potser no és de les més avançades, però que gaudeix d'un cert consens i que és equilibrada. En tot cas, la societat italiana l'ha llegida com bastant equilibrada. Què passa? Que hi ha, per exemple, objectors de consciència, és a dir, en els hospitals hi ha gent que es declara objector de consciència i, per tant, no practica interrupcions d'embaràs. Teòricament, la llei diu que s'hauria de poder garantir en les estructures públiques. Una de les coses que està fent és no posar remei amb això. Llavors, tu tens regions senceres, perquè la sanitat també, en el cas italià, és de competències regionals, en el qual pràcticament no hi ha cap hospital públic on tu puguis anar a fer una interrupció d'embaràs, diguéssim, legalment pel sistema públic. Llavors, el que està fent, evidentment que no està fent... Hi ha debats sobre si tard o d'hora s'arribarà a posar en entredit, per dir-ho així, per exemple, aquesta llei. De moment no s'ha fet, però el que sí s'ha fet és intentar que no es pugui aplicar fàcilment, que porta menys costos polítics directes. També és cert, i això segurament la Júlia també ho haurà seguit, perquè és una cosa que ha tingut bastant d'impacte. Evidentment que a Itàlia hi ha hagut, com a tot arreu, violència de gènere i assassinats molt bèstia. El que sí que s'ha vist en els últims mesos, i jo crec que també hi ha una certa correlació, que en aquest sentit el moviment feminista ha sigut molt present. És a dir, les manifestacions més grans que s'han fet en els últims anys són manifestacions del moviment feminista. Això no hi ha cap mena de dubte. Llavors, entenc jo també que el govern de Giorgia Meloni no volia donar molts passos en fals perquè és una cosa que podria... Llavors, opta per aquesta tàctica de dir... És com, en el fons, el mateix que es va fer en d'altres camps aquí. Sí, que no s'atreveix. Però l'efecte és el mateix, és com quan aquí tu tens una llei de memòria històrica que s'aprova el 2007 i quan el Rajoy arriba al govern li treu pressuposts. O en el cas del govern de Catalunya tu tens un memorial democràtic i quan arriba Mas al 2010 diu, no hi ha dinero. I llavors, t'has carregat les polítiques de memòria? No, però fas que sigui inviable fer-les. També hi ha altres maneres de fer-ho que no ocupen grans titulars o potser tampoc no són tan directes, però, per exemple, aquesta setmana el govern italià està boicotejant l'aprovació final d'una llei que intenta netejar les cadenes de subministrament de les empreses. És a dir, que si tu ets una empresa Lavazza que fa cafè italià, no puguis comprar d'un productor a Brasil que fa servir a mà d'obra esclava moderna, no? Sembla que no estigui parlant de dones, però estic parlant de dones perquè la majoria de persones que treballen en sectors amb alt risc de pobresa són dones. Les principals víctimes de l'activitat de les empreses que afecta el canvi climàtic són dones. Vull dir, estem parlant de dones també. Són avenços socials en general, però al cap i a la fi les principals víctimes o supervivents, com els hi vulguem anomenar, són dones en aquesta llei. I tot està, i tothom està mirant a Itàlia perquè d'ells depèn que aquesta llei passi o no passi abans de les eleccions europees. Sap greu pel meu país d'origen, però mira, és el que hi ha. A mi m'ha agradat molt la reflexió que heu fet sobre el fet que hi hagi un marc més gran dels estats per garantir d'alguna manera aquesta ciutadania europea. Però clar, al final arriba a Brussel·les com un pis de dalt d'una cosa que depèn que hi hagi baix, doncs va pujant. I per tant, en quina mesura penseu que pot estar amenaçada aquesta pròpia afirmació, aquesta sensació que tenim de que hi ha un marc garantista, si al final les institucions, bé per sufragi directe, com el cas del Parlament, bé per
per la via de la democràcia representativa, al final, cada vegada, qui estarà en aquestes institucions, doncs sembla que hi ha més persones que no representen aquesta protecció de drets. No? És a dir, que aquesta idea d'Europa com a protecció, és que Europa és com si fos una cosa diferent, no? Però clar, no és una cosa aïllada, no? La construïm... Col·lega? Bueno, jo crec que una part d'això es juga en aquestes eleccions europees, és a dir, amb molts matisos i sempre, no? I sempre anem a poc, no? Però en el fons no només, és a dir, l'extrema dreta i aquella part de la dreta que compra una part de l'agenda de l'extrema dreta, el que està plantejant és que en el fons la Unió Europea sigui una mena d'estructura confederal o, en tot cas, senzillament un club d'estats. En un club d'estats, evidentment, cadascú es retira les parts de sobirania, amb aquesta ficció que encara existeix una sobirania d'escala estatal, perquè el món, tot el món ens diu que o anem a escala més gran o no sobreviurem, però es juga també això. Quan més, diguéssim, hi hagi una aposta perquè sigui encara hegemònica l'opinió i la decisió dels estats, més difícil serà que Europa pugui garantir o proporcionar garanties democràtiques a tothom. És a dir, aquí l'única manera d'anar cap a la sobirania o cap al fet de que la Unió Europea pugui dotar d'un marc efectiu de ciutadania al conjunt de les persones que hi vivim passa pel fet que oblidem el pes dels estats. I aquí, evidentment, solucions n'hi ha moltes. La qüestió de la mobilitat, és a dir, hi ha es podria fer de moltes maneres, però en tot cas, i per resumir-ho ràpid, és menys estat i més Unió Europea. Aquí per posar una nota potser més positiva. Sí, sisplau. Va, vamos. Sí. Al cap i a la fi, aquesta por una mica a tot això que està passant també ha encès debats que potser no estaven tan encesos, és a dir, aquest mateix de l'unanimitat. Sí, cert. Com que a Europa hi ha aquest factor de que una petita minoria té aquesta capacitat de bloqueig, al final alguns, que són la majoria, han dit doncs potser hauríem de desactivar aquesta capacitat de bloqueig. Potser és hora que Hongria no pugui bloquejar tots els avanços que volem tirar endavant. Torno a simplificar, no? I aquest debat hi és en política exterior, hi és en política fiscal, que és molt interessant també, tenir impostos a nivell europeu, per exemple. Per tant, potser ho podríem agafar per aquí, no? Pensar, això està revifant aquest debat, n'estem parlant i potser hi donarà l'empenta i potser serà això el que ens farà moure'ns cap al canvi perquè tampoc ens sabem moure'ns cap al canvi d'una altra manera. Home, hi ha una experiència, per dir-ho així, recent que hem viscut en tant que ciutadanes europees, que és la de la pandèmia, i no hi ha cap mena de dubte que això ha deixat petjada. La idea que tu, sense el fet d'actuar gairebé com un estat, o més aviat com un estat, te n'han sortit millor d'altres llocs del món. I això, d'alguna manera, pesa. Jo crec que ens ve, i no vull molestar la Dolors dient coses negatives, però crec que ens ve un debat sobre el tema de la seguretat, que és un debat que serà complicat de fer per moltes raons, perquè aquí també ens podem trobar, diguéssim, amb divisions també una mica espúries, per dir-ho així, amb gent que no vol mancomunar recursos, però que en realitat té una posició bel·licista, amb gent que vol mancomunar recursos que li acusaran de ser bel·licista, és a dir, ens trobarem en un debat complex. Ara, agafant l'optimisme de la Júlia, també és un debat que pràcticament no existia des dels anys 50 i que en bona part aquest és un debat que ha fet que la integració europea es fes més a poc, de forma menys intensa potser del que s'havia preventivat i potser també, si ens ho agafem d'una manera positiva, potser és l'activació d'un debat que ens portarà a sortir-ne millor, no ho sé.
Dèieu un... Bueno, jo tenia una pregunta a fer. Més enllà de la visibilitat i la igualtat entre homes i dones, que imagino que és una de les contribucions més grans d'aquestes dones, preguntar quina ha estat la contribució més gran d'aquestes dones a la construcció europea, no? Què és el que han aportat més destacable? Et diria que cada una ha portat la seva petita cosa. La Fausta, com he dit abans, va tenir aquesta visió de crear aquests centres acadèmics europeus a totes les universitats europees. La Úrsula, el seu paper en la contribució, en la construcció ve fins i tot al moment del manifesto de Ventotene, de treure'l de l'illa, de traduir-lo en diversos idiomes, d'ajuntar una mica el moviment federalista europeu. Després tenim la Jacqueline Nonon, que també, una mica com la Fausta, el que va fer va ser garantir que s'aplicava correctament la directiva de paritat salarial. Des del meu punt de vista, això és fonamental per a la construcció europea, perquè el projecte europeu també va de l'Europa social i d'una Europa en què tots siguem iguals. Per tant, des del meu punt de vista, això també és fonamental. L'Eliane, des del moment en què va elevar el Tractat de Roma, fent-lo servir com a excusa per portar-lo al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, això també és fonamental, però al final de la seva carrera també va començar a escriure sobre el que deia la Paula sobre la ciutadania europea, sobre com ella ho identificava com una eina fonamental per caminar cap a el seu ideal d'aquesta Europa més federal i democràtica. I la Jacqueline de Groot és una mica la persona que va veure com fer que totes aquestes veus s'escoltessin i al cap i a la fi és la que ha permès que aquestes contribucions hagin tingut, com t'ho diria, un altaveu i eficàcia i acabessin, arribant a bon port. Primer de tot, jo vull agrair-te que posis noms i cognoms a tota una sèrie de gent que ha fet que tot això avancés i que el moviment feminista avancés. Vull dir que està molt clar que el moviment feminista ha aconseguit implantar polítiques que són insuficients, que després hi ha, com diuen, com deies abans, en Florena, periodista de la simplificació, doncs que surti tota una sèrie de gent i que estiguin intentant retratar les divisions dintre del moviment feminista, com si la societat fos una cosa que anem tots a una, en el seu conjunt. Per tant, el moviment feminista, naturalment, ha de tenir diferències com té qualsevol moviment, i qualsevol moviment social i qualsevol moviment de defensa de drets. Però que hi ha un mínim denominador comú es demostra en les manifestacions de demà i es demostra en el que es fa tot. Per tant, jo primer agrair-te que posessis noms i cognoms. Jo soc el llibreter, he tingut aquí molts mesos el llibre de... Molts mesos no, molts anys el llibre d'Ursula Hirschman, lamentablement no l'he venut. Però perdona, és que jo fins que no vaig agafar el llibre, jo no vaig saber qui era Ursula Hirschman. No posem noms i cognoms. A mi m'agradaria que a la manifestació de demà hi haguessin alguns noms, que es posessin noms a tota aquesta gent que defensa els drets i que ha fet això. I això és el primer. I llavors, responent a la pregunta que fèieu inicialment i que en algun aspecte ha sortit, jo estic una mica colorit per les eleccions europees del mes de juny. Fas bé. Sí, estic molt colorit. I bàsicament, perquè les enquestes diuen el que diuen i tot plegat. Però llavors, això em condueix a un altre debat que fa molts anys que es té a la Unió Europea i que en algun moment fins i tot va provocar algun canvi. Tu deies el del dèficit democràtic. Sovint a la Unió Europea se l'ha acusat de tenir un dèficit democràtic, entre d'altres coses, perquè no funciona com en els estats. És a dir, jo voto en el Parlament i el Parlament després fa el que li dóna la gana. Cosa que ara tenim uns candidats del Partit Popular que cada partit presenta el seu candidat. La meva pregunta és, tu imagina't que tot el poder que actualment té el Consell i que es posava en discussió i que es posa en discussió el fet que siguin els estats els que finalment tinguin els últims l'última paraula a l'hora de decidir les coses, aquest debat que tu deies, menys estat, més Unió Europea, clar, si haguéssim liquidat o esmorteït el valor i el poder del Consell,
ens podríem trobar al mes de juny amb un Parlament Europeu dominat per una dreta i per una extrema dreta. I llavors les polítiques europees serien una altra cosa. Llavors no seria la Meloni que no s'atreveix a fer no sé què. És que clar, no estic dins del poder. Llavors m'interessa molt aquest debat, no? És a dir, diguem-ne, qui governa la Unió Europea, com ha de governar-se la Unió Europea. Però a veure, potser jo no t'he entès bé, Segurament. I jo no m'he explicat res. O sigui, estàs dient, al final, si realment tinguéssim o sigui, si la Unió Europea funcionés com funcionen els estats, ens podíem trobar amb un govern molt de dretes. Llavors l'alternativa seria seguir tenint aquest sistema De Consell. que depèn dels estats. Clar, bàsicament perquè en els estats, és a dir, fins ara, la penetració de l'extrema dreta en els estats és important. Això que l'expliquis en italiana... No, però al final, escolta'm, a l'última cimera europea aquella en què s'havia decidit el tema ucraïnès, aquella minoria de bloqueig al final com es trenca? Surto a fer un cafè. Sí. Que aquest surto a fer un cafè és... Jo surto a fer un cafè però perquè em garantiu que jo rebré diners. Però sobre el tema d'Ucraïna, i no sé, segurament la Júlia em corregirà perquè en sap més que jo crec que aquí... És a dir, hi ha una diferència entre unes extremes dretes, diguéssim, més propera a l'òrbita atlàntica i unes extremes dretes més properes a l'òrbita filorussa, d'alguna manera. Però les dues són extremes dretes. Llavors, aquest no ho solucionaríem. És a dir, no... Saps què vull dir-te? És a dir, no depèn del fet que els estats compten més o que compten menys. No depèn del fet que han fet opcions geoestratègiques i m'atreviria a dir, en part això respon a cultures polítiques, però fins i tot a posició geogràfica. Sí. Llavors, probablement, si la Unió Europea, diguéssim, tingués més eines de govern, diguéssim, democràtic, aquestes diferències geogràfiques se sentirien menys, perquè tot serien, les decisions, diguéssim, serien més mancomunades. No sé, No sé què opines tu. Si tingués la resposta... No estaríem aquí. Jo tindria una altra feina, segurament, però també has dit un Parlament dominat per l'extrema dreta. Aquí també m'agradaria intentar ser més optimista. Les enquestes diuen que creixerà molt, però no dominarà. La majoria seguirà estant en una altra banda. El problema el tindrem en qui ha de fer d'engranatge i en quan i com vol fer d'engranatge, no? Però també et diria que la solució no és seguir donant més poder als estats, sinó una mica abraçar la realitat en el sentit que hi ha molts governs europeus que estan molt, molt fragmentats. S'han de fer coalicions, hem de fer enteses i aquí el problema no és si els estats o el Parlament tenen poder, sinó el problema és per què creix l'extrema dreta i per què tenim aquest risc. La solució no és pensar en quina institució ens salva més, sinó com podem fer-ho perquè no arribin a cap de les dues institucions, potser, no? Sí. Però aquest és una mica el tema que sempre apel·lem a la por, però no analitzem què fa sentir tan desprotegida la gent com perquè voti opcions que no sent que els seus drets estiguin protegits ni defensats, no? Per les institucions, diguéssim, no? Aquest és tot un altre debat. Que és un altre debat. Sí, no, aquest és un altre debat, però en el fons també és un debat que es pot donar. És a dir, al final l'extrema dreta o la voluntat, per dir-ho així, perquè no hi ha cap mena de dubte que la qüestió de la seguretat personal, econòmica, davant del futur, no? És la gran... I per això jo abans deia que la qüestió migratòria és la gran palanca en què això funciona. I jo crec que és el perill més gran. Llavors, la pregunta és com la Unió Europea pot fer sentir totes aquestes capes de la població que se senten poc segures, més segures dins Europa que apel·lant a la seva pròpia
seu propi estat o fins i tot de la seva pròpia nació, perquè al final hi ha un tema també d'identitat, no? No hi ha cap mena de dubte que tots els nacionalismes, diguéssim, o tot el reflux d'extrema dreta, de caire nacionalista, es dona precisament en una situació en la qual les classes mitjanes i les classes mitjanes baixes se senten amenaçades. Llavors, la gran pregunta és com tu fas que aquesta seguretat li doni a la Unió Europea i no li doni el retorn a dir, bueno, això, Hongria o Itàlia o... No. I per això jo abans deia, torno a dir, que el gran problema és com tu no només integres perquè pobrets són migrants i ha arribat de fora, sinó perquè en realitat els veritables europeus són aquests. Perquè en el fons són les persones que vinculen el seu futur a la prosperitat d'aquest espai. No tenen un passat, no? El Brexit, en el fons, no deixa de ser fill d'un atac de nostàlgia estúpid. I ho dic amb totes les lletres. Però, en tot cas, una cosa que mira per retrovisor. Llavors, tu aquí has de tirar d'aquí i està mirant cap endavant. I el futur d'Europa, vaja, és la gent que en principi no és catalogada com a europea, vaja, diria jo. Menys d'un 2% del Parlament, No, per això, llavors la gran pregunta és com... I en gran part no pot votar. No pot Clar. Però en tot cas, jo... Això era optimista. Ja anava a dir, per aixecar el to. Si us plau. No, digues. No, jo crec que, per posar un optimista, jo crec que en Europa sí que hi haurà dues visions que sempre ha tingut Europa, que és una Europa que segueix pensant-se en les seves arrels colonials i que, per tant, dibuixarà aquesta diferència, es pensarà amb l'altre com el bàrbar i, per tant, es seguirà construint des d'aquí. I aquest és el projecte que farà l'ultradreta a Europa, perquè al final també les ultradretes deixaran cada cop de fer menys un discurs de l'estat-nació per fer un discurs de la nació europea. I una altra Europa, filla de les victòries de la Segona Guerra Mundial, que pensarà en l'Europa social, que pensarà en Europa. Llavors, aquí quan deia un menys estat i menys Europa, jo així una mica recuperant el llegat del Maragall i una mica les trajectòries també del federalisme europeu, és de dir, més ciutats, menys estats i més Europa. És a dir, les ciutats poden ser o haurien de ser institucions concebudes com institucions europees i potser són des d'aquesta proximitat on som capaços d'aixecar, de reivindicar aquestes ciutadanies, aquests drets, aterrar-los des de... La por sempre és d'algú molt llunyà, mai és del veí, és a dir, aquesta cosa del racisme així no és... Els immigrants són tal, però sota casa meva no és l'enemic. Llavors, potser des d'aquesta proximitat sí que un s'ha construir aquest futur. Per tant... No, i res, imagina també, com després del... Potser perquè estem immersos en aquesta cosa. No, estem d'acord amb el que dic. I de fet, i per enllaçar amb el que deia l'Òscar, les ciutats tenen, diguéssim, un instrument que és molt simbòlic en aquest sentit, que és el padró. El padró no discrimina si tu vens de no sé on, fins i tot ni tan sols discrimina si tu tens casa fixa o no. Senzillament diu que tu existeix i pel fet que tu estiguis al padró tens drets. Doncs, bueno, potser és una batalla complicada, però, en fi, jo sempre crec que los feos somos más. Per tant, que hi ha camp. Les crisis serveixen per avançar, no oblidem això. Per tant, aquesta presència tan propera del llop també pot ser un estímul per la reacció i també perquè dels espais que no són dreta i extrema dreta siguem capaços de generar una certa il·lusió, un projecte il·lusionant, perquè al final aquestes percepcions són les que compten, il·lusionant i arrelat els problemes de la gent. I això no és impossible. I potser cal un catacroc, sempre que els efectes no siguin després ja totalment devastadors. Però si realment és un susto, ostres, els sustos serveixen. El susto i el tenim. Mira Brasil. Bueno, però estem parlant de les eleccions europees. Però a Brasil ha passat això. A Brasil ha passat. Sí. Ara,
Això es pot fer, i és més, ara ens muntem amb una onada d'optimisme que acabarem surfejant. Això es pot fer sempre i quan, també des de posicions progressistes, no es facin discursos, per dir-ho així, erròniament pragmàtic. És a dir, a mi sempre em fa molta por, per exemple, sobre el tema aquest de la migració, una certa retòrica d'una part, si vols, de les forces que no són ni de dreta ni d'extrema dreta, conceptualitzant aquest tema com un problema i sobretot dient que ens hem d'ocupar d'aquest tema, que hem de parlar d'aquest tema perquè en el fons és el que li preocupa a la gent, és a dir, conceptualitzant sempre aquest problema o aquest tema en forma de problema. Hi ha una part d'una certa esquerra, per exemple, jo sempre ho dic, això segurament la Júlia ho sap, la pitjor llei d'estrangeria que es va fer a Itàlia va fer un ministre del PD que es diu Minniti. Per què? Perquè es va sentir, per dir-ho així, o el PD, diguéssim, va comprar aquest marc, el PD és com si fos, diguéssim, el PSOE aquí, o en tot cas forma part de la família socialdemòcrata europea, aquesta idea de que hi ha temes respecte als quals no hi ha solucions polítiques, sinó que hi ha solucions tècniques. Si són solucions tècniques, al final acabes comprant les receptes de la dreta. Llavors, jo crec que aquí, la guerra cultural tota. És a dir, l'esquerra, en aquesta qüestió, ha donat la guerra cultural, però, fins al final. Perquè l'actitud de mediar amb segons quines coses t'acaba portant a l'altre costat, crec, Sempre que farà el discurs dels drets hi ha el discurs una mica economicista, no? És a dir, necessitem immigrants perquè, si no, l'economia no tira. De fet, tota l'ocupació que s'està creant aquí... Les pensions, que és l'altre argument. 70%, 80%, no? Tota la població activa està generant és gràcies a la immigració, de fet, no? Aleshores, però jo recordo Merkel dient s'ha de retallar tot i tothom, però Merkel dient obrim les portes a la immigració, ningú la va seguir. És la mateixa persona que semblava que tenia un lideratge... És increïble com no... És la gran batalla. És la gran batalla, realment. És la gran batalla. No teniu la sensació que la batalla és precisament, que ho heu dit vosaltres també, que Europa no deixa de ser encara una bombolla, des del punt de vista dels drets i del benestar, si ho comparem amb la resta del món. I ara això està en risc de debò. És a dir, la línia ascendent en increment de drets per les dones i per la resta, en benestar econòmic, és el primer cop que està en qüestionament de si seguirà evolucionant o si va endarrere i s'estanca. I el projecte europeu ha crescut amb aquest creixement de drets i de benestar i de pau, i de garantia de pau, i ara està davant de la primer del seu punt d'inflexió, davant d'un moment en el que la pau està més amenaçada que mai, perquè la tenim en el propi territori de nou, salvant els Balcans, però... I en el que el tema del benestar, el tema dels drets, garantir el creixement econòmic, etc., el continuar sent, pintant alguna cosa en el joc internacional, que cada vegada està més en qüestió. I, efectivament, el projecte europeu es reinventa. La Dolors en parlava d'il·lusió, el llibreter ens diu que hem d'abolir el Parlament i creure només en els estats, però és a dir, efectivament, o hi ha capacitat de reinventar el projecte europeu d'alguna manera, que no ens agradarà del tot o no agradarà a tothom, però amb un nou horitzó, amb un nou lideratge, i parlàvem de lideratge, que pot ser col·lectiu o amb un nou projecte, abanderat per les ciutats, el que sigui, perquè refer el que tenim no és la recepta. I jo crec que a mi el que em temo, és a dir, el que em sap greu d'aquestes eleccions, per dir-ho així, és que acaben massa tard. Si aquestes eleccions cauen fa un any o fa un any i mig,
quan Europa havia demostrat que unida i era capaç de vacunar 400 milions de persones alhora, tinguin o no vacunes al seu país, les fabriquin o no, i capaç de donar la resposta a la crisi post-Covid, generant per primer cop bons, eurobons, que era impossible, impensable, i que es van fer en 3 mesos. Si en aquell moment hi ha eleccions europees, crec que no tindríem tanta por de la resultat. Aquestes eleccions cauen malament, perquè tenim la inoperància davant de la Mediterrània, del conflicte en Palestina, tenim la ressaca de la Covid, ja no ens en recordem, i per tant cauen en mal moment. Però jo crec que l'esforç, i per això crec que hem d'aixecar el to, l'esforç l'hem de fer en recordar què vol dir no tenir aquest instrument, que són les institucions europees, i com enfrontar-nos en el futur sense aquesta capacitat d'unió, amb tots els errors, defectes i mancances que té, que hi són. Però el vertigen de fer-ho sense aquesta... Crec que l'hem de posar... O sigui, no els hem de posar l'extrema dreta al davant a la gent. El que els hem de posar és el vertigen d'anar pel món sense el paraigües europeu, que no havíem anat des de fa molt de temps. Però aquesta onada ja no la podem aturar. I millor que arribin i s'estavellen. I continuar. I hi hagi una reacció, però a través del Parlament Europeu, Xavier? Perquè sense el Parlament no anem bé. Jo no defensava, M'ho ha semblat. M'ha semblat que defensaves. No, jo posava en valor el fet que aquest debat que es va tenir fa molts anys, que davant del temor de l'extrema dreta, que es vulgui, jo dic el contrari, que es vulgui recuperar la figura dels consells i que, per tant, el Parlament Europeu se'n vagi en ordre. En tot cas, posa aquest debat latent que sempre hi ha sobre la qüestió democràtica i sobre els dèficits democràtics i de representació que hi ha a la Unió Europea. El debat hi és de forma permanent i bàsicament crec que és un debat inacabable, perquè quan trobin una fórmula, llavors en trobaran un altre problema, però que jo no defensava. Jo soc defensor de la fórmula Maragall. La fórmula de Maragall és la que m'agrada. És la bona, sí. Aquesta em sembla que comprem tot. Com aconseguim, que la gent vagi a votar? Perquè el problema amb les eleccions europees és que la gent no s'implica perquè ho veu molt lluny. O sigui, Europa està aquí mateix, però la gent no ho veu així. Llavors no va votar, o va votar precisament el que no ha de votar. Que és el que Però no hem de ser nosaltres que voteu que deixeu votar la gent. Ho dic d'una manera és muy vargallosista. però els d'extrema dreta o dreta són els que no fallen, precisament, mai fallen, sempre van a votar. Els votants d'esquerra són més poc fiables, no? Llavors, com aconseguim que no sigui amb el missatge de la por, que vindrà al lloc o que vindrà a l'extrema dreta? Com aconseguim que la gent vagi a votar, se senti implicada, no? El que passa és que també en la participació a les eleccions europees juga també molt... El context nacional. Exacte, és a dir, com en el fons tothom dius, les eleccions europees són o bé per enfortir el govern, o bé per donar-li un correctiu, o bé... Sempre es llegeixen en perspectiva nacional. Aquest és el problema, que es llegeix en clau nacional. I ja estem un altre cop, no hem entès res. Però és que els partits parlen de coses d'aquí. Mai he acabat d'entendre que no es generés alguna mena de doble llista, que tu puguis votar al teu país, però hi hagi una llista europea, que per tant tu escollis també representants que no siguin del teu país, sinó que siguin representants de tota la... Sí, que puguis votar en francès o en portuguès. Clar, que generin llistes... La teva ideologia. Clar, i crec que això és una errada estratègica, potser de l'esquerra, però... No és una errada. No ho sé. No és una errada. O sigui, està pensat així. Però impedeix la construcció d'Europa d'una manera evident, no? Segur, però a la vegada no sé si mobilitzaria molt a la gent veure noms que no coneixes, d'un polonès, d'un francès, o d'una francesa, d'un... És a dir, jo estic a favor, Estic a favor, però no sé si és una cosa mobilitzadora. I crec que la mobilització ve de que els partits en la campanya expliquin com és d'important el que és
aquest paraigües europeu, aquest projecte... Jo crec que no, jo crec que sí que menys. també, Perquè Sí, això és perquè Hi ha un petit Sí, que no hi hagi existeix un petit experiment. un programa Un petit partit que és dels així. partits d'esquerra de tota Europa que diguessin, bueno, malgrat que presentis a Itàlia o aquests punts, Volt. tots Italiana. són meva. com a programa, com a programa. Jo diria que després cadascú té les seves particularitats nacionals, però I que es diu... partim Francesca, no? Hi ha un petit experiment, és un petit partit que es diu Volt, però em sembla que ara mateix tenen 3 eurodiputats. Sí, són poquets. Són els pirates també, en aquest moment. Com es diuen? Volt. Amb B. Amb B baixa. Amb B baixa. Ara, també és curiós perquè en realitat hauria de ser la cosa més lògica, és a dir, totes les persones que són nacionals d'algun estat europeu i que residim en un altre estat europeu podem escollir si votem llistes que es presentin, en el meu cas, per exemple, a Itàlia o aquí. I jo, des de que puc, des de que soc president, fa molts anys, voto aquí. Llavors, tampoc, o sigui, la lògica jo crec que tampoc seria tan... Tu podries escollir votar les europees allà? Sí, jo també, és veritat. Sí. Europees i municipals, però has d'escollir, perquè si no tindries 2 vots. Pots canviar. Pots anar canviant. Pots anar Com a canviant. mínim a Brussel·les pots canviar. No. És en funció del codi. Curiós perquè depèn. Les eleccions nacionals no són sempre el mateix lloc i aleshores podries canviar. No, les nacionals, les nacionals i aquí autonòmiques no puc votar. Més locals i europees. Només locals, que per altra banda, venint amb el meu company Òscar Monterde, doncs és perfectament això, ciutats i Europa, que no hi ha més. És l'important. Si la resta L'altre no. doncs, ens interessa molt poc. Molt bé. Bueno, doncs felicitats. No sé.